Bona nit, soc Ramon Pellicer i no ho dic per presumir. Per altra banda, sóc el més ràpid canviant de càmera en aquesta banda del Llobregat. Les notícies. La diada de l'11 de setembre va viure el retorn del PP al monument de Rafael Casanova per fer la seva ofrena floral enmig d'una pluja d'ous i insults. Jo no sóc un Casanova, tot i que m'agrada fer ofrenes florals a les noies. Grècia ha patit aquest estiu els incendis més grans de la seva història. Com poden veure en aquest mapa, l'abast de la plaga dels incendis és molt elevat. Constato que he sortit de la imatge perquè aquesta és una càmera fixa. En canvi, curiosament, l'operador de càmera és autònom. Tot i els incendis, el govern grec ha mostrat la seva satisfacció perquè el foc ha deixat mig país en ruïnes i això a Grècia és bo pel turisme. L'alcalde de Barcelona té una proposta novedosa per evitar que l'AVE passi per sota de la Sagrada Família. L'altre dia vaig passar per la Sagrada Família. Hi havia molts guiris fent fotos i vaig sortir en una. En quantes fotos de guiris devem aparèixer? Vull fer una crida a la calma en el tema de l'AVE, no? Perquè finalment hem decidit que no passarà per sota de la Sagrada Família. Passarà per sobre. Un moment, sisplau. I aquí tenim una recreació videogràfica a mode d'exemple. Estic en molt bona forma física, però no jugo a futbol. Sí que ho faran els jugadors de la selecció catalana que s'enfrontaran als Estats Units en un partit amistós. A Madrid s'hi oposen. Ells també volen un Estat Unit. Pel que fa als americans, sembla que sortiran a jugar a l'atac. I encara sort que és un partit amistós. Però no us confieu, yanquis. L'Oleguer té a punt els còctels Molotov. D'aquí a 3 segons faré una caiguda d'ulls. Acabem amb música. Lluís Llach, sempre sensible als problemes del país, ha reaparegut als escenaris per resumir-nos en forma de cançó les calamitats de l'estiu català. Bona nit.